El matí del 9 d'octubre va ser especial. La celebració de l'entrada de Jaume I a València el 1238 va tindre a Puçol una major repercussió que en anys anteriors. Va haver-hi discurs institucional a càrrec de l'alcalde, Cercavila amb Tabal, Dolçaina, Danses i Albaés com en edicions anteriors. Però el que no s'havia celebrat fins al diumenge era l'homenatge a la Corporació Municipal que en 1981 va recuperar la denominació original